Si t'agrada i sents curiositat pels països i les llengües d'Àsia Oriental, pel Japó, la Xina o Corea, aquest és el teu grau. Coneixeràs la seva realitat cultural, política i econòmica i podràs aprendre xinès o japonès o estudiar coreà. A més de conèixer aquestes cultures a través del seu idioma, també podràs fer-ho directament estudiant un curs a la Xina, a Taiwan, a Corea del Sud o al Japó. El meu interès per conèixer cultures tan diferents a la nostra i voler compartir-ho m'ha portat a especialitzar-me en la branca de xinès i he pogut començar a aplicar els meus coneixements adquirits com a voluntària en el programa de mentors de la universitat, on ajudes estudiants estrangers en el seu pas per la UAB. A més, he pogut viure a Corea del Sud com a estudiant d'intercanvi durant un any i he decidit encaminar el meu futur professional cap al comerç internacional i la diplomàcia. Soc graduada en Estudis d'Àsia Oriental, especialitzada en japonès, i actualment treballo en l'àmbit de la gestió cultural dins d'una entitat oficial japonesa, a més de traduir i interpretar ocasionalment. Altres companys que van estudiar amb mi treballen en sectors com l'editorial, el turístic, el diplomàtic i l'empresarial, ja sigui aquí a Europa o al Japó, la Xina o Corea. I també n'hi ha que es dediquen a la investigació i la docència universitària. El grau em va permetre professionalitzar la meva fascinació per Àsia Oriental. Hi vaig trobar un cos docent expert i entregat i una xarxa de companys que compartien interessos comuns. Em va proporcionar una formació sòlida, una caixa d'eines conceptual i lingüística a la que puc recórrer per fer front a situacions diverses i sobre la que puc seguir aprenent. També va obrir els meus horitzons mentals a marcs socioculturals que no són els meus, aportant-me flexibilitat per respondre en entorns laborals japonesos i situacions de comunicació intercultural. El camí és llarg, però aquest grau t'ajudarà a començar-lo. El grau en Estudis de l'Àsia Oriental ens apropa al coneixement integral de les llengües i la societat xinesa, japonesa i coreana. En els darrers 30 anys, la Universitat Autònoma de Barcelona s'ha consolidat com a centre en l'avantguarda en l'estudi i la recerca sobre l'Àsia Oriental. Vam ser els primers en oferir aquest grau a l'Estat i som l'única universitat amb aquesta titulació a Catalunya. Als nostres estudis hi trobaràs dos itineraris lingüístics, xinès i japonès, l'ensenyança del coreà, classes en anglès i tres mencions diferents sobre relacions socioculturals i político-econòmiques amb la regió de l'Àsia Oriental. Comptem amb especialistes i professorat nadiu, un gran nombre de convenis de mobilitat acadèmica i un programa de pràctiques curriculars en empreses i institucions que farà possible que comencis aplicant al món laboral els coneixements adquirits a classe. En definitiva, el grau en Estudis d'Àsia Oriental són uns estudis oberts al món que fan de la interculturalitat i les llengües els pilars de la formació dels professionals del futur.